Un vianant resulta ferit en rebre l'impacte d'un totxo del mur d'unes obres que ha caigut aquest matí a la vorera de la carretera de Martorell, cantonada amb carrer Arquímedes. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació per aclarir els fets. Tot apunta, però, a que la caiguda del mur presumptament ha estat a causa dels treballs d'una màquina excavadora que estava realitzant una rasa al costat d'aquest mur. Bona nit. Aquest cap de setmana, Terrassa s'ha convertit en la capital catalana de la Creu Roja. 90 assemblees de l'entitat, vingudes d'arreu del país, s'han reunit a la ciutat per debatre el pla d'acció que seguiran fins l'any 2023 i enfortir els vincles entre els qui en formen part. L'elecció de Terrassa com a seu s'ha produït gràcies a l'estreta col·laboració entre l'Ajuntament i la Creu Roja de Terrassa, un cas que s'ha posat com a exemple. Jesús Rodríguez Zamo ha estat reelegit president de la Colla Castellera dels Minyons, que arrenquen l'any sense tècnica. Per la seva banda, Elisabet Arpal i Josep Francesc Cortés continuaran comandant els castellers de Terrassa en la temporada del 40è aniversari. En surt aquest matí a la carretera de Martorell, cantonada amb carrer Arquímedes. Un vianant ha rebut l'impacte d'una totxana quan caminava per la vorera al caure completament al mur de contenció d'unes obres. L'home hauria patit algunes ferides com a conseqüència de l'impacte, però a hores d'ara es desconeix el seu estat de salut. En arribar a l'assistència sanitària, l'home es trobava conscient després d'haver rebut aquest cop al cap. Després de ser atès, aquest home ha estat traslladat a l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa. Els fets han passat a les 11:24 del matí. Dues dotacions dels bombers de la Generalitat han actuat per retirar les runes a la via pública, mentre que els serveis sanitaris han atès aquesta persona ferida. Dos vehicles que circulaven per la calçada també s'han vist afectats. La caiguda del mur, presumptament, ha estat a causa dels treballs d'una màquina excavadora que estava realitzant una rasa al costat del mur. Es tractava d'una paret que separava la vorera i les obres d'una promoció d'habitatges en els terrenys que, durant diverses dècades, hi havia la discoteca Libens, molt popular a la dècada dels anys 70. Els principals directius de la Creu Roja a Catalunya han passat el cap de setmana celebrant unes jornades a Terrassa. Entre d'altres aspectes, han rebut formacions en lideratge, incidència i noves tecnologies de la informació. Aquest cap de setmana, Terrassa s'ha convertit en la capital catalana de la Creu Roja. 90 assemblees de l'entitat vingudes d'arreu del país s'han reunit a la ciutat per debatre el pla d'acció que seguiran fins l'any 2023 i enfortir els vincles entre els qui en formen part. L'elecció de Terrassa com a seu s'ha produït gràcies a l'estreta col·laboració entre l'Ajuntament i la Creu Roja de Terrassa, un cas que s'ha posat com a exemple. Ho fem a Terrassa per què? Perquè, em sembla que ho ha comentat l'alcalde, i també ho volia reafirmar jo, és una ciutat amb una relació Creu Roja i Ajuntament, és un exemple a seguir. Una relació excel·lent des de fa molts anys. De fet, com deia abans, hi havia acords puntuals entre diferents serveis de l'Ajuntament i Creu Roja, i ara el que hi ha és un conveni marc per visualitzar d'alguna manera tota l'aportació que es fa a la ciutat, i això també és una cosa novedosa. En total, més d'un centenar de directius institucionals de la Creu Roja s'han reunit a Terrassa, en la que està la primera trobada d'aquest tipus que se celebra a Catalunya. Després de ser rebuts divendres a la tarda a l'Ajuntament per l'alcalde Jordi Ballart, l'acció es va desplaçar a l'hotel Don Càndido. També hi era present el president de la Creu Roja, el conjunt de l'Estat, Javier Senén, el qual ha assenyalat la sostenibilitat ecològica com un dels reptes immediats de la Creu Roja. Ya nos hemos planteado cuál es la huella de carbono que producimos en nuestra organización y una vez valorada y una vez registrada, lo que tenemos que tratar es de paliarla de alguna manera. La manera de hacerlo es dentro de nuestras propias instalaciones, el que sean más eficaces, más eficientes, contaminemos menos. Durant el cap de setmana, els participants en aquestes jornades han realitzat treballs en grup i dinàmiques de cohesió. A més, han rebut formacions en lideratge, incidència i noves tecnologies de la informació.
El casal cívic de Sant Pere ha acollit aquest divendres un acte del col·lectiu Marea Blanca sota l'organització de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública i l'Associació de Veïnes i Veïns de Sant Pere. L'activitat ha servit per qüestionar on van a parar els diners públics a sanitat. També s'ha tractat entre el públic la problemàtica sobre el temps d'espera per visites o proves mèdiques, que augmenta dia a dia. En aquest sentit, s'ha preguntat si és només un problema d'inversió, de gestió o de desviament de fons. Els veïns han pogut exposar els seus casos i el col·lectiu de Marea Blanca també ha explicat la manera de fer una reclamació en tot el relatiu a l'àmbit sanitari. Llavors, una de totes és millor. Aquest divendres hi ha ple municipal. Ciutadans presentarà dues propostes de resolució. En una demana revisar el càlcul de la taxa de guals, que segons la síndica municipal de Greuges ha augmentat un 20%. La segona proposta és conjunta amb el grup socialista i no s'ha detallat. El grup municipal de Ciutadans presenta al ple de divendres dues propostes de resolució. La primera en solitari per demanar revisar el càlcul de la taxa de guals, revertir els paràmetres fins a arribar als anteriors a l'octubre de 2018 i que la recaptació per aquest rebut s'inverteixi en millores de la via pública. La formació recull les queixes de veïns i propietaris i també es fa ressò de l'informe de la síndica municipal de Greuges. La regidora del Partit Taronja, Isabel Martínez, explica que alguns ciutadans han vist com la taxa s'incrementava en un 20%. A més, les ordenances de 2020 preveien afegir una pujada del 2% més, però finalment es va congelar aquest rebut. Aquests increments s'han de fer de forma escalonada i el trànsit des d'un import a l'altre, sobretot tenint en compte que hem comentat que hi ha casos que ha arribat fins a un 20% més car d'aquesta taxa, s'ha de fer de manera suau sense provocar un injust increment pels ciutadans. Si la moció és aprovada, la nova taxa de guals es giraria el 2021, explica Martínez. D'altra banda, Ciutadans i PSC elaboren una proposta conjunta per a aquesta mateixa sessió ordinària de gener, però de moment no se n'han donat més detalls. Els tres acords de Junta de Portaveus de la formació taronja són demanar la reprovació del síndic de Greuges català, Rafael Ribó, per unes declaracions sobre les llistes d'espera, demanar la creació d'un jutjat especialitzat en clàusules abusives que doni servei a Terrassa i altres ciutats del partit judicial i avaluar el desplegament del reglament orgànic municipal. Sobre un nou requeriment per retirar de la façana de l'Ajuntament el llaç groc, Martínez avisa que el procés segueix endavant i que fins i tot podrien arribar a presentar un recurs contenciós administratiu. Avui s'ha celebrat la 7a edició del lliurament de premis del concurs Piula contra la violència masclista, en el qual s'ha premiat amb una bossa als participants que van enviar una frase escrita responent a la següent pregunta. I tu, què em dius de la violència masclista? El concurs, organitzat pel Consell Comarcal del Vallès Occidental, vol sensibilitzar el jovent i ciutadania del Vallès sobre la violència de gènere a través del diàleg participatiu. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, la regidora de Cultura, Rosa Voladeres, i el regidor Raúl Ibáñez s'han reunit aquest dilluns amb una delegació de la Hermandat Andaluza de Sant Sebastián de Fiñana. Durant la trobada, que ha tingut lloc a l'Ajuntament, el president de l'entitat, Juan José García, ha presentat a l'alcalde i als regidors el programa de les festes de Sant Sebastià, que l'entitat organitzarà els propers 15 i 16 de febrer. La graduada en direcció de cinema per l'ESCAC, l'Escola Superior de Cinema de Catalunya, Belén Funes, s'ha emportat el Premi Goya a la millor direcció novella per la pel·lícula La hija de un ladrón. Ja suma, doncs, a més del Goya, el Gaudí que se'n va emportar el cap de setmana passat. Aquest és el tercer treball de la barcelonina de 36 anys després dels curtmetratges Sara la fuga i La inútil, també reconeguts en diversos festivals
Interpretada per Eduard Fernández i Greta Fernández, pare i filla en la vida real, l'òpera prima de la directora sortida de l'ESCAC, tracta d'una jove mare de 22 anys que vol refer la seva família junt amb el seu germà petit i la seva parella. L'aparició del pare recent sortit de la presó complicarà els plans de la jove protagonista del film, que també ha estat reconeguda en diferents certàmens per la construcció del seu personatge. Recordem que algunes de les escenes d'aquesta pel·lícula es van rodar a Terrassa. Tot emmarcat en una gala dels Premis Goya, on el director Pedro Almodóvar s'ha alçat vencedor per la seva darrera producció, Dolor i Glòria, el film més personal del manxec. Hola, soy Sara. Me da vuestro número en el litro, Pedro, que trabajo con ella. Es por si buscáis a gente. Jesús Rodríguez, més conegut com a Zamo, ha estat reelegit president dels Minyons de Terrassa en l'assemblea que s'ha fet aquest diumenge i que ha servit, entre d'altres coses, per marcar el rumb de l'any. També s'ha aprofitat l'ocasió per fer balanç del que va ser el 2019. La colla castellera Minyons de Terrassa ha celebrat aquest dissabte l'assemblea per escollir qui dirigirà els Malva aquest 2020. Gairebé 4 hores de reunió que han servit per escollir novament Jesús Rodríguez Zamo com a president. La seva era l'única candidatura de junta presentada, una opció continuista que no s'ha vist reflectida a la tècnica. Arnau Boada deixa de ser cap de colla i cap proposta s'ha presentat a temps per l'assemblea. El primer repte per la Junta que ha estat reelegida, doncs, serà trobar una nova tècnica el més aviat possible. Bueno, ara confiar que es comencin a moure coses i confiar tenir una tècnica. Mira, comences de president un any més i el primer mal de cap que tens és que no tens tècnica, que diu-n'hi-do. Home, jo crec que en les properes setmanes es moure el tema i començaran a sonar noms que ja han sonat i suposo que... A veure, clar, estem ja a principis de temporada, hauríem de començar a tenir alguna cosa fixa. Jo crec que en un parell de setmanes, 3 màxim, tindrem una candidatura. Confio, tinc aquesta confiança, vaja. En l'assemblea, els membres de la colla han coincidit a valorar positivament la passada temporada. On hi ha hagut més debat ha estat a l'hora de plantejar la nova temporada. Tot i això, la nova junta apunta que els objectius principals seran continuar creixent pel que fa a camises i mantenir-se com a referent cultural de la ciutat. I Elisabet Arpal i Josep Francesc Cortés continuaran comandant els castellers de Terrassa en la temporada del 40è aniversari de la colla castellera. Així s'ha decidit en l'assemblea que els Blau Turquesa han fet aquest dissabte, la qual ha servit també per renovar la confiança a la junta sortint. Elisabet Arpal continuarà un any més al capdavant dels castellers de Terrassa. La presidenta de la colla Blau Turquesa ha tornat a ser l'escollida aquest dissabte en una assemblea que ha durat una mica més de 3 hores i que també ha renovat la confiança en Josep Francesc Cortés com a cap de colla. Amb només alguns canvis de noms, totes dues opcions eren les úniques candidatures presentades per afrontar una temporada a la 2020 on els castellers de Terrassa celebraran 40 anys de vida. Els actes de celebració d'aquest aniversari seran un dels principals reptes de la reelegida junta. Dintre dels objectius del 40è hi ha un viatge fora de Catalunya, hi ha una diada potent de 40è i hi ha altres activitats i actes propis. I a nivell també de colla, doncs, cuidar molt a la gent de la colla, que és una cosa superimportant, s'ho mereixen, són els que ens fan estar aquí el dia a dia, i si podem treballar per ampliar la massa social és un dels reptes molt importants perquè contra més siguem, més coses podrem fer. L'objectiu és continuar amb la mateixa línia, segur que si continuem treballant al final els objectius que estem buscant acabaran sortint. Està clar que ampliar gamma és un objectiu bàsic que ens serveix com a primer pas i poder assolir castells amples o molt amples de gamma de 7 és el primer pas per arribar a assolir els següents castells de gamma o de 8. Els Blau Turquesa han arrencat la temporada just aquest diumenge, l'endemà de l'assemblea, portant els primers castells de 7 de l'any a la mitja marató Ciutat de Terrassa. Les malalties cròniques es visibilitzen en forma d'art en una nova exposició de Malcrònic, que es pot visitar a Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Es tracta d'un projecte amb la intenció de fer teràpia contra el dolor a través de l'art i que compta amb el suport del col·lectiu de dones de Can Anglada. 26 obres de diferents estils, temes i autors. L'únic punt en comú, el dolor sense solució que les ha fet néixer. El de les malalties cròniques que pateixen els artistes que les han creades. Aquesta és la proposta de l'exposició inaugurada aquest dissabte a la sala Joaquim Cardellach dels Amics de les Arts.
És el segon any que els Amics de les Arts cedeixen gratuïtament l'espai per aquesta proposta de mal crònic, un projecte que busca fer teràpia contra el dolor a través de l'art i que compta amb el suport del col·lectiu de dones de Can Anglada. La novetat d'aquesta segona edició de la mostra és l'anomenat Arbre de Mal Crònic, un quadre pintat conjuntament per totes les persones que formen part de la iniciativa. De fet, hi ha alguns d'aquests nous artistes que de moment només s'han atrevit amb aquesta obra col·lectiva. Tots, però, coincideixen a afirmar que pintar els ha fet oblidar per uns moments el dolor constant que pateixen. Cuando estás con un pincel, te olvidas de muchas cosas y de muchos dolores y de tu día a día, que no es fácil cuando tienes una enfermedad crónica. La verdad, no es... es vivirlo. Por eso sí que sería bonito de que la gente se animara de verdad, que no somos artistas, no somos profesionales, somos personas que desgraciadamente o la vida nos ha traído una cosa que nos aporta hacer un cuadro, nos aporta felicidad y calidad de vida. L'exposició de Mal Crònic es podrà visitar al local dels Amics de les Arts fins aquest dijous 30 de gener. Ja està en marxa una nova edició del Jazz a Prop, el cicle que difon i apropa aquest estil musical tan terrassenc. El Mercat de Sant Pere ha estat l'escenari del primer dels 8 concerts programats. Casi el mejor trío de tu vida és el suggerent títol d'una petita Dixieland de 3 membres que aquest dissabte han setat al Mercat de Sant Pere el cicle Jazz a Prop, el programa per difondre i apropar el popular estil musical tan vinculat a Terrassa. Una banda internacional formada per 3 músics, 3 instruments i 3 països en una barreja d'estils musicals però amb la base de jazz Dixieland. Aquest ha estat el concert que ha encetat el Jazz a Prop, el cicle musical que fins al 7 de març ha programat 8 concerts gratuïts en cap de setmana i repartits per diferents espais de la ciutat. Aquesta és la quarta edició d'un programa impulsat per l'Ajuntament i que compta amb el recolzament de l'Associació de Músics de Jazz de Terrassa, Mujast, encarregada de la direcció artística. Entre l'oferta d'aquesta edició destaquen joves valors locals com Anna Jané, que juntament amb artistes com Gemma Plans i el seu quintet compartiran escenari amb figures de llarga trajectòria internacional. El mateix dissabte al vespre, el Centre Cívic Francesc Macià va ser l'escenari del The New Bob Jazz Sextet, una formació de llarga trajectòria i compromís amb el jazz. El pròxim dissabte serà el torn de l'ANA, una formació que mostrarà la seva mescla d'estils del Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. El dia 8 serà el Centre Cívic Montserrat Roig, que acollirà la Mar Vilaseca Trio Fit, una formació d'arrel de jazz, però amb pinzellades de gospel i soul. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una bona nit.